Els reis portaven or, encens i mirra, i els pastors portaven llenya, ous, llet i tota mena de presents. La Verge i Sant Josep els hi van agrair molt totes aquelles mostres d'afecte. Ah, i el dimoni, vençut per l'àngel, ja no va tornar a aparèixer per allà, perquè el Messies ja era nat. Que bonica aquesta història! M'ha encantat! Mare, vaig avançar els reis. Me n'havia oblidat. Molt bé, però afanya't, que és tard i has d'anar a dormir. Sí, mare. Carai, ha caigut el rei Ros. Ja deu haver estat el gat. Si l'arreplego... Així. Moltes gràcies, Joan. Estava una mica incòmode allà a terra. No podeu parlar ni fer sorolls, que sou una mig del pessebre. Ho sento, Joan. Ara callo. Va, Joan, que t'has de llevar d'hora. D'acord, mare. Avui us explicarem una història que va passar fa molt i molt temps, quan les oques encara tenien dents. En un racó de món, al vell mig d'un bosc, hi havia dos pastorets que havien perdut el seu ramat d'ovelles no feia massa estona. Eren en Lluquet i en Rovelló. En Rovelló era el germà petit, era molt espantadís i tot li feia por. En Lluquet, en canvi, era d'allò més valent i decidit. Buscant el seu ramat d'ovelles, se'ls hi va fer de nit i van decidir parar a sopar, dormir una mica i l'endemà continuar el camí. En Rovelló duia un crostó de pa i un retall de llonganissa a dins el sarró. En Lluquet, una mica de formatge i coca de forner. Així doncs, es van posar a sopar. De sobte, quan feien la primera queixalada, es va sentir una olor molt forta de sofre i un soroll terrible darrere uns matolls. En Rovelló tenia tanta por que ja va ser enfilat a l'esquena de Lluquet tot cridant. Lluquet, Lluquet, això fa molta pudor i no sents aquesta fressa? Tinc una sensació molt estranya, no m'agrada gens aquest bosc. Au, va, això són imaginacions teves. La mare sempre ha dit que tens molta fantasia des de ben petit. Aquest bosc és tranquil i no hi corre ningú aquesta nit. Però en Rovelló, aquesta vegada, tenia raó. Allò no era gens normal. De sobte, un personatge ben estrany i molt curiós, de color vermell de pell i amb dues banyes al damunt del cap, va sortir darrere els matolls. Era un dimoni! Sí, d'aquells que diuen que viuen a l'infern, acompanyat dels seus dos ajudants, en Gandul i en Golafre. Sóc en Satanàs i no estapeu més el nas. Sóc el rei dels dimonis i de l'infern. Què hi feu vosaltres per aquí? On aneu? En Lluquet i en Rovelló no paraven de tremolar i amb un fil de veu en Rovelló va dir: Nosaltres, senyor, només som dos pastors que estem buscant les nostres ovelles. Ovelles? Ha! Ha, ha! Vosaltres sí que s'assembleu dos xais. Em sembla que serem molt bons ajudants meus. A l'infern sempre hi falta gent. Gandul, Golafre, agafeu-vos tots dos. Però quan els dimonis estaven a punt d'agafar-lo, en Rovelló li va venir una picor molt forta al nas i va fer un esternut. Jesús! I tots els dimonis, al sentir aquest nom, van caure rodolant per terra. Quan ja s'alçaven, en Rovelló li va tornar a fer picor al nas i va començar un segon esternut. Jesús! De nou, tots els dimonis van caure a terra amb les orelles ben tapades perquè no podien sentir el nom de Jesús. Però en Satanàs es va alçar i encara
més enfadat que mai, va ordenar de nou als seus desajudants. S'endú, un altre, ràpid, agafeu aquell parell de galifardeu i porteu-los a l'infern, que farem sopa de pastura. Sí, gran senyor, els vostres desitjos són ordres. I quan els pobres pastors ja es veien dins de l'hora conjunts per sopar, tot el cel es va il·luminar. Era un núvol de llum clara i pols màgicos. De darrere d'aquest núvol en va sortir un àngel. Amb una bufada de vent es van portar els dimonis allà on ningú mai més els pogués trobar. I tot seguit, amb una veu dolça va dir: Al·leluia! Al·leluia! Nois, que no ho sabeu? Avui és nit de joia i alegria. A Betlem, a dins d'una establia, Josep i Maria han tingut el seu fillet Jesús. No badeu més i aneu a adorar-lo. En Lluquet i en Rovelló no sabien què els passava. Havien tingut masses emocions en un sol dia. Estaven tan meravellats d'aquell àngel que ja no van pensar mai més en els dimonis. En Rovelló va demanar: I quin camí hem de seguir per anar a Betlem? Nosaltres no hi hem anat mai. aquesta estrella us guiarà. De dalt del cel en va baixar una estrella brillant i lluent. En Lluquet i en Rovelló van mirar l'estrella i van seguir el camí que ell els marcava. Quan feia una estona que caminaven, els van trobar tres personatges molt majestuosos i ben vestits. Eren els tres reis d'Orient, en Melcior, en Gaspar i en Baltasar, que savis com eren i grans astròlegs també seguien l'estrella per anar a adorar el nen Jesús. Duien tres cofres, amb or, encens i mirra. El rei blanc va dir als dos pastors i a l'estrella: Què ens hi podríem afegir? Fa estona que caminem per anar a Betlem i serà més divertit si us hi acompanyem. El rei Ros va replicar: És que a nosaltres també ens agrada ballar i no ens voldríem pas encantar. I el rei negre va insistir. Ai, sí, el camí serà més alegre així. I tots tres es van posar al darrere dels pastors i els van seguir. Al cap d'una estona, quan la lluna ja brillava, van arribar a Betlem, on dins un establió havia nascut el Messies. La seva mare Maria li feia companyia. El seu pare Josep el vigilava perquè no tingués fred. I darrere, el beu i la mula li feien escalfor perquè el petit no es posés malaltó. La mare Maria i el pare Josep, quan van veure l'estrella i tota la gent que arribava a l'establió, van estar molt contents. Sant Josep, en veu alta, va dir: Benvinguts, bona gent. Acosteu-vos a conèixer el nostre fill Jesús. Ell ha nascut per portar pau a tot el món. Els tres reis s'hi van acostar a poc a poc. I molt emocionat, el rei blanc va dir: Jo us porto una mica d'or per animar aquest cor. El rei ros va comentar: Jo us regalo encens perquè faci olor i una mica d'escalfor. I finalment, el rei negre va afegir:
Doncs deixeu-me que us regali mirra, que és un present que ja hi tinc molta estima. A continuació, va ser el torn dels pastors, que molt contents també van fer les seves ofrenes. En veure l'acte dels generosos pastors, en Lluquet i en Rovelló es van mirar i no sabien què li podrien regalar. En Rovelló va dir: Lluquet, per què no li decorem aquesta samarra i la nostra barretina? Molt bona idea, Rovelló. Així el nen Jesús no tindrà tan fred. La mare Maria, molt contenta, va dir: Moltes gràcies, majestats d'Orient. És un gran honor tenir-vos aquí presents. Joves pastors, sou molt amables. Sempre més pensarem en vosaltres. I el pare Josep hi va afegir: De nou, gràcies, ses majestats, per aquests presents tan preuats. Venen de molt lluny i això ens omple d'orgull. Lluquet i Rovelló, us mereixeu un gran petó. I quan la lluna ja marxava i el sol arribava, en Joan va sentir la veu de la seva mare. Bon dia al dematí! Joan, esmorzar! En Joan, desorientat, va pensar que havia estat una nit ben estranya i difícil d'oblidar. Una nit màgica. I catacrip, catatrap, aquests pastorets s'han apagat. Aquí, al vostre davant, teniu les garrifes a cova dels dimonis. Això sí, abans d'entrar, tingueu cuidado, perquè encara s'us menjaran amb patates. Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb tu. Déu t'ha escollit perquè siguis la mare del seu fill. A mi
pastors. Aquí veiem els pastors estirats al terra dormint, fins que l'àngel Gabriel els anuncia que ha nascut Jesús. Ah, i també hi ha un parell de dimonis espietes per aquí. Corre, agarrem-nos! Pastors, afanyeu-vos! Aquí a prop, en una establia, ha nascut Jesús, el fill de Déu. Prepareu-vos i aneu-lo a adorar. Sí, correm, preparem pa, manteques i tot el que li podem oferir, perquè deu tenir molt fred, comet. Aquí veieu aquest parell de pastors pescadors que han vist l'estrella de Betlem. A continuació, els 3 reis i els seus patges estan descansant abans d'arribar a l'adoració del nen Jesús. L'estel ens guiarà en el fill de Déu.